Mai t'ho esperes perquè sempre estàs allà una mica a l'expectativa, però la veritat és que vam fer un any molt bo, un doblet, com he dit abans, no es fa cada any i realment molt content per l'equip i per Terrassa, perquè un equip com el nostre pugui guanyar 2 títols a nivell espanyol. És més complicat guanyar la Lliga ara que fa uns anys? No sé si té més mèrit, perquè al final sí que acabes trobant una mica amb els mateixos equips amb els dels 4 de dalt, però sí que és veritat que a la Lliga regular la majoria d'equips han pujat molt el nivell, ara qualsevol partit que juguis a fora és molt complicat, sumar 3 punts ens costa molt i també li dono el valor de com que tenim un equip molt jove, no per mi òbviament, però tenim un equip molt jove amb molt futur i això és una cosa que fer això amb gent amb tan poca experiència té molt més mèrit. És un dels mèrits, no? El fet que heu canviat moltíssims jugadors, crec. Sí, la veritat és que clar, tenir un equip tan nou i a sobre amb gent, no és allò nou amb incorporacions top, sinó que gent que puja gent de casa, gent del Vallès, gent del segon equip, gent juvenil que puja el primer any que juga a sènior i que arribin i ho facin amb aquest nivell i que siguin guanyadors, doncs és una cosa que jo pronostico que l'Atlètic tindrà molts anys estant a dalt. Tu no ets dels més joves, però cada any continues un any més, et veurem un any més, Crec que serà ja la meva última temporada i ja vaig deixar la selecció després de Tòquio i realment disfrutant molt amb l'Atlètic només, però també la vida laboral i personal fa que també et plantegis deixar-ho. I tens decidit o ja veurem? Ho tinc bastant decidit que ho deixaré, sí. O sigui que ara a viure a tope tot el que queda, el primer d'aquí unes setmanes és la Eurohockey League. Quines opcions teniu? Doncs sempre és una mica l'espina que tenim clavada, no? Perquè fa 2 anys vam perdre la final contra el Blumenthal, que és l'equip ara mateix abat a nivell europeu, i a veure, opcions és difícil, ho sabem, però és guanyar 3 partits top i pots aixecar la Copa, o sigui que amb molta confiança entrenem per guanyar la Copa Europa, entrenem per viure aquests moments i mai se sap, però intentarem donar tot el que puguem.